El Vic va perdre aquest dissabte a casa contra el Figueres en un partit en què els de Pere Ballart van mereixer com a mínim l'empat, però els duels tan igualats els decideixen els petits detalls i ja a la segona meitat, a la sortida d'un córner, Pol Blai va decantar l'enfrontament pel de l'Alt Empordà. Durant tot el segon temps, el Vic ho va seguir intentant sense sort i ja en el tram final del temps reglamentari es va quedar amb un jugador més per l'expulsió en vermella directa del visitant Prieto. En el temps afegit, però, el marcador no es va moure i els biguetans es van quedar sense sumar cap punt. Per la seva banda, el Torelló va tornar amb les mans buides de la seva visita a Granollers. En una molt bona primera meitat, els de Carles Arjona van avançar-se gràcies a una diana de Madú. Però a la segona part, el partit va ser una altra història. En només 5 minuts, el Granollers va capgirar el marcador. Primer, aprofitant una errada defensiva, i després, amb un gran xut que va sorprendre Torrejón. Al minut 60, Pol Coll va aconseguir empatar pels torellonencs amb una rematada de cap, però Valde, al minut 67, va marcar el gol definitiu de la victòria pels locals. Després d'aquesta jornada, els equips osonencs es queden a mitja taula. El Vic és setè amb 14 punts, el Manlleu novè amb 11 i el Torelló desè amb 10.